Fa un parell de dies es viralitzava a xarxes esta notícia. Hay mucho extranjero, mucha gente de fuera que cuando pasan y los ven con la botella del aceite, del vinagre haciendo la ensalada, el niño tirando los papeles al suelo, pues es de un país un poco tercermundista, ¿no? I és que resulta que hi ha empresaris, sobretot en algunes zones més turístiques, als quals molesta una de les pràctiques culturals més identitàries que tenim els valencians i en general els països de la Mediterrània. Per això avui me n'ha vingut a l'Alcúdia Crespins a parlar en aquestes persones tan meravelloses que tenim ací, que estan a la fresca, que no fan mal a ningú i que de fet aporten al teixit social del poble, a la nostra cultura, i elles són Milagros i Rosa. Sí, senyor. Benvingudes a la sèrie de vídeos Les històries dels nostres grans depenen de les nostres mans. Jo, Milagro Alventosa Sancho, d'Alcúdia de Crespins. I pots dir quants anys tens? 94. Toca la castanya. 94 anys. I m'ha dit que no vol que li parli de vostè. No, no. Ni que em parles de vostè, ni que em parles de tu. Però perquè, Milagros, tu es sents molt jove, crec jo, no? Jo, bé, gràcies a Déu, bé. On he de firmar jo per arribar a aquesta edat? Ai! Jo tinc aquesta sort i no tinc ganes d'anar-me, que així estic molt bé. O sigui, que encara vols continuar, perquè n'hi ha gent que diu que a aquesta edat ja... No, però jo m'ho passo molt bé encara. Sí? Sí, senyor. Ai, i què coses fa per passar-se-ho tan bé? Pues mira, ara mateix estic passant bé. De categoria, no? Ja està, claro. Que vens així totes les nits? Claro, jo visc ahí i mos posem així. Toca. Això sí que ve és el meu gendre. Ah, és el teu gendre. És que així vos coneixeu tots, no? Perquè a l'Alcúdia quanta gent viu? Claro, que la meva filla viu en el balcó, això segur. Ah, molt bé, perfecte. I per a l'altre costat tenim a Rosa. Rosa, Hola. ¿de on eres? Yo pues nací en Posadas, Córdoba, me he criado en Dos Hermanas, Sevilla. Ah, en Dos Hermanas. Ja saps el que diuen, Dos Hermanas. Milagros, tu a què t'has dedicat tota la teva vida? Jo a la fàbrica de rollo en Terrés. La fàbrica de... De rollo, Ah, i què és això? pues així els rollos són els amos de la fàbrica. Ah, Allà a la carretera, En tela, haciendo tela. ah, fent teles. claro, en Terrés, en Terrés. Ah, mira, no sabia jo que això era una cosa així típica de l'Alcúdia de Crespins. Sí, així sí. Quanta gent ha treballat ahir del poble? Ui, tota, molt. Sí. I de fora també venien. O sigui, que això ha sigut una miqueta el motor D'Alcúdia. econòmic de l'Alcúdia, Sí, senyor. de Crespins. Sí, senyor. I quants anys has treballat ahir? Ui, pues molts. Jo vaig entrar ahí de 14 anys i vaig eixir amb 27 anys. En 27. I després què vas fer? Pues, després em vaig casar i el meu home ja no va voler que anara. Ja no va voler que treballares més. No va voler que anara a treballar, volia que estiguera en casa, pues en casa. Però, Milagros, tu volies treballar o preferiries haver-te quedat a casa? Jo he treballat per molt a gust, però ell volia que estiguera en casa, pues en casa. Niño, porque era de los antiguos, que había que ponérselo todo al morro. Claro. Sí. Mira, ni tenías que parar tabla para almorzar, tabla para dinar, tabla para berenar y tabla para sopar. 4 tables. O sigui que no estaves fent faena, però estaves fent molta faena. Tenía obligación. He criado 5 hijos. I damunt 5 fills. Tinc el major xic i després 4 xiques. Imagina't. I damunt sense cobrar, no? Claro que no. Bueno, no, sí, jo cobré en la fàbrica. Sí, però vull dir que... Però ara, quan has tingut l'edat... No te pagaba nada. Clar, però no No, pagava no. ningú, no tenies No, un no, sou, no entonces tenies no. una cotització. Que injusta, no?, la vida de moltes dones, sobretot de la teua edat. Però mira, ell volia això i com tenia que estar en ell, I, a callar, i ell manava. I vols dir algun missatge a les dones joves, a les xiques joves d'avui en dia? No, jo el que facin ben fet, perquè cada un fa el que li toca, que és així, no? Algun consell de la vida que has tingut tu, quin consell donaries a la gent, sobretot a les xiques joves? No, que s'ho passen bé, ja està. Rosa, tu a què t'has dedicat la teva vida? Yo me he dedicado menos de titi, de todo. Yo le envidio mucho a las jóvenes de hoy que su trabajo, lo que quieran, Su independencia. su independencia económica, porque yo, afortunadamente, mi marido no le voy a poner ni flores ni cardo borriquero, pero vaya que... Pero yo he trabajado siempre.
Siempre. Sí, que al final les dones teníeu la càrrega de treballar a casa i treballar al carrer. Y entonces yo les he hecho a Ferri, lo habrás oído nombrar, a este le he hecho yo a esta fábrica les he hecho yo calcetines. O sigui, tota una vida treballant Sí, yo he trabajado siempre. Com era la vida de l'Alcúdia de Crespins quan eres xicoteta? Com ha canviat tot? Antes eren més unides. Hi havia més unió que ara. Ara cada una va... Vols dir? Antes eren molt més amigues. Sí. Vols dir que s'ha separat tot una miqueta? Sí. O sigui, que abans a lo millor també quedàveu més entre totes. Claro. Clar, o sigui, que a poc s'ha anat tot dissipant, la gent se n'ha anat del poble. Claro. S'han fet majors, la una s'ha casat, s'han casat totes. Uns viuen així, els viuen en Canadà, els viuen en altres puestos. I això és el que trobes a faltar, no? Un poc. Claro. Ha sigut un testimoni preciós parlar en Rosa i en Milagros. Elles ja tenen ganes de continuar en la xarreta que duem així mitja hora de palique. Així que moltíssimes gràcies. Doneu-li like i compartiu els vídeos. Gràcies a tu, Toni. Gràcies a vosaltres, que sou unes reines mores. I jo vindré un altre dia, però ja sense gravar. Només per xerrar i menjar pipes. Adeu, adiós. Un altre dia. Un altre dia, quan Mollet, ven. Molt bé.